No us esgota tanta salvació? No se us atipa entre les dents tanta brutícia que un dia no podran més i llavors les perdreu totes? Demanava l'idili, que per damunt de tot estimava l'amor amb què el pare li tallava les rodanxes de préssec. Tan bones com sempre, àcides, se les posava a la boca i en empassar-les se li feia un mal a la panxa rutinari i el deixava passar, com sabent que no aniria més o certificant que un dia hi aniria. A vegades li semblava que el nom era el problema, però pensava, tot té un nom en aquesta època, i és idili o salvació. I se'n va desfer del nom. Era un nom de velletes clares, icònic, segurament el nom que hagués posat el meu fill. I mirant amunt s'adonaren d'alguna cosa. M'hagués salvat si no fos perquè no m'interessava gens. Que el cel estava també en disposició, com un pulmó malsà expectorava, net com un pulmó expectorat, al punt àlgid, i que no sóc lliure, ni pres, ni estic trist, ni sóc feliç, ni he pres res. Però no n'és tot l'apatia. A l'alba la vaig perdre perquè em vaig emocionar precipitadament. Precipitadament, tenint en compte el resultat. Anys després he canviat d'opinió. En realitat només podia emocionar-me. Del tot lògic. No es pot fer de l'amor un premi de loteria, que et tornes boig només quan el tens a les mans. No dic que l'amor sigui boig, però no es pot construir raonadament, escalonada, i no sentir res fins que ja és cuit i parat a taula. El resultat violentaria totes les parts. Tot mostratge seria un abans d'hora permanent. No puc deixar òrfana aquesta sensació. No m'entendreu. La persona que recupera tota la seva esperança just abans de morir és el suïcida. Ho fa per l'esperança. Ple de raó, l'exagera. No m'interessa tornar com abans. Un home trist i qualsevol pensaria que té la veritat absoluta i que és això el que el deprimeix. Però jo no sóc aquest tipus d'heroi patètic. Tampoc no crec en el maridatge exitós entre la veritat i la tristesa. Imbècil. El suïcida, aleshores, veu realitzat el seu viatge de superació després de la vida. És la darrera ficció a la qual assisteix. No us enfadeu amb ningú. Si hagués de tenir un motiu per fer-ho, no sé quin triaria. El motiu va per fora del mètode. Voldria ser la baula perduda, rara avis, el més penós de tots els vius, el més queer, el que es pretén més fotut, només per cridar una assemblea de la puta vila de Gràcia, que he trobat a un altre, igual d'altre que jo, a qui li estic desgraciant l'existència a través de la cadena imperialista. I derruir la moral de tothom qui em defensa. I quedar-me sol. I deixar-me matar per un iemenita de la facció dels bons. I estar-li eternament agraït. Voldria ser el lloc més comú de tots, el símbol més utilitzat, i no sacrificar-me per ningú, i esborrar-me de la memòria individual de sobte, i descentralitzar tots els codis novament. La ment humana, per inutilitzar-me contra l'aprensió de símbols, contra qualsevol capacitat lingüística superior. Voldria ser un cabró accidentat, l'accident, per finalitzar-me el terme, un element per abandonar el procés, un simple glaç i morir de calor. Qualsevol ideologia petit burgesa i ser derrotada fins a l'extermini. I un cotxe buit i vell per esclatar-me una nit sense explicació, deixar completament inservibles 4 fanalets del barri, i un matí que se suïcida per tornar a ser nit. L'amor profund que em teniu per suïcidar-me al mateix temps que ho fa el meu jo real, i unes monedes de merda de qui se li suïciden les cares, i una televisió a qui se li suïciden els que hi surten, i una xarxa social a qui se li suïciden els membres. Uns temps estranys per cessar-me, una victòria eterna per ser considerada un suïcidi, un motiu que jo no en tinc perquè vull fer, i ja està, s'han acabat les experiències que ens salven.